una trentena de veïns de la Trinitat Nova han participat en l'elaboració d'un documental que resumeix la història del barri dels darrers 60 anys. La idea va sorgir ara fa un any, a partir d'una exposició de fotografies recopilades per dos veïns del barri. Nació com una exposició de fotos i a part d'ahir nació la idea de fer un documental, que en principi va ser un documental de 30-40 minuts i s'ha convertit en un documental d'una hora. Lo que hemos fet pràcticament és recoger mmm... De, de nuestros recuerdos, porque cuando yo llegué al barrio teníamos, tenía yo dos años y medio, evidentemente, de, de mis recuerdos hemos hecho el proceso y el seguimiento hasta ahora. El Pla Comunitari del Barri i el suport tècnic del PONOMNIA han estat part del grup motor d'aquest projecte, juntament amb un petit grup de veïns. El documental es una crónica de la historia del barrio feita amb els records dels veïns. El documental està dividit en varios blocs y, y va desde la vida organizativa del barrio, reivindicaciones hasta las cosas más cotidianas, ¿no? Como el hecho de ir a, a hacer la compra, como ir al médico, dónde teñas que ir, el transporte que aquí prácticamente era inexistente. El día que pasaron el reportaje me quedé alucinada de lo que simplemente eran unos recuerdos a ver una exposición tan fantàstica. pels autors, aquest documental és un primer pas per recopilar un petit arxiu divulgatiu sobre la història breu però molt intensa de la Trinitat Nova.